Nosaltres continuem i, a més, estem contents de continuar, no? Perquè això és com... Nosaltres ens hem presentat en unes eleccions com si fóssim una coalició de Convergència amb Unió. I jo crec que motius per trencar-los no existeixen. Sí que sabem que hi ha discrepàncies amb el procés envers la independència. Jo respecto la posició de la gent d'Unió. Jo el que els explico és fixeu-se què us passa. Hi ha eleccions catalanes i en treuen 0. Hi haurà unes eleccions espanyoles i probablement tornaran a treure 0. És a dir, que jo dic, fixeu-se què us passa perquè us aneu de donar del moment històric que estem vivint. Però nosaltres, amb la persona que ara tenim d'Unió, que és la Sònia Recasens, tenim una col·laboració extraordinària de fa molts anys i la veritat és que anem molt bé i és una persona d'una competència extraordinària des del punt de vista econòmic i de la visió de com ha d'anar la ciutat de Barcelona des del punt de vista de creació d'activitat econòmica. És a dir, que és una persona que la necessitem, la valorem i tenim una discrepància que és amb la manera com s'ha de portar el procés envers la independència de Catalunya.